La història no té gènere, o no n'hauria de tenir. Però de vegades hem de posar de relleu aquelles que han estat oblidades. És per això que us convidem a visitar l'exposició del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona a través de 4 figures femenines. Fins i tot, quan vingueu a l'exposició, podreu tenir una guia de l'antiga Roma. És la Faustina, que la tenim a l'audioguia d'aquí de l'exposició. I fins i tot, ara en aquest moment, també la teniu a casa vostra. Si us sembla, anem a conèixer el primer personatge. Us presento Líbia, esposa d'August. Líbia la trobem representada jove, fins i tot dolça, però va ser una dona amb poder. Fins i tot va aconseguir que August reconegués Tiberi, que era fill del seu primer matrimoni, com el seu successor. De les famílies imperials, les dones de les famílies imperials van tenir poder i algunes d'elles el van arribar a exercir. Però és cert també que van ser utilitzades, com és el cas de les aliances matrimonials. Passem a la segona dona. Us presento Sutòria Surila. Us la presento però no us la puc mostrar, perquè conservem només la inscripció. Sutòria va néixer esclava i el seu amo la va alliberar, és a dir, era una lliberta. Al seu torn, ella va alliberar el seu esclau, Sutòria Pitincà, que va ser el que li va dedicar l'estàtua. L'epigrafia és una font molt important per conèixer la història antiga, i especialment a Tàrraco, que conserva una de les col·leccions epigràfiques més àmplies de tot l'imperi romà. Si us sembla, anem a conèixer el tercer personatge. Us presento una altra dona privilegiada. No en sabem el nom i per nosaltres, de fet, és la dama desconeguda. Si la voleu veure més de prop, podeu fer-ho a través de la plataforma Sketchfab, on teniu una reproducció 3D i podeu veure amb detall. El detall dels llavis prims, de les galtes morsudes i aquest sofisticat pentinat que el que fa és seguir la moda de l'època que la marcava, l'emperadriu Faustina. Hem vist dones poderoses o dones benestants fins ara, però penseu que són dones jurídicament invisibles. No així, socialment. Socialment són reconegudes, però també és cert que en l'àmbit domèstic. Una família en què l'home exerceix la pàtria potestat i les dones tenen el rol exclusiu de criar i educar els fills. Una educació que transmet, ha de transmetre els valors de Roma. Anem a conèixer el següent personatge. Les dones són les que en l'àmbit domèstic eduquen els fills. Una educació que també es fa a través del joc, de vegades el joc simbòlic que serveix també per fixar rols. Aquí teniu una joguina, és una nina excepcional, és una nina articulada, una nina feta d'ivori que en l'època era un material exòtic també. Una nina que tindria els seus vestits i la seva fireta. Sabem que aquesta joguina, aquesta nina, va pertànyer a una nena que va viure entre els segles III-IV després de Crist i que va morir amb 5 o 6 anys. Una joguina que va pertànyer a una nena que tot just va poder jugar a fer de mare. Quin gènere té, doncs, la història? Us convidem a seguir navegant per la història, per la diversitat de la nostra història.